Sis dels set candidats que es presenten a les eleccions municipals de Cardedeu han votat aquest matí als col·legis electorals del municipi. El primer en votar ha estat Joan Masferrer, candidat per Esquerra Republicana, que ho feia a primera hora del matí a l'escola Mil·lenari. Pocs minuts després, al mateix col·legi, votava també Antonio Zamorano, de Valens, que es presenten per primer cop a les eleccions municipals de Cardedeu. També a primera hora votava Josep Quesada, candidat del Partit Socialista de Catalunya, que ha arribat a l'Ajuntament acompanyat de membres del partit. Pocs minuts després de les 10 del matí, Blai Taberner, cap de llista de la candidatura d'Unitat Popular, votava la Tèxtil Race i ho feia acompanyat de la Mercè Falguera, segona a la llista. Jordi Abad, el cap de llista de Gent pel Canvi, no vota a Cardedeu, sinó a Sant Antoni, tot i que l'hem pogut veure acompanyant a altres persones a votar. Xavi Orozco exercia també el seu dret a vot a quarts d'11 del matí i ho feia a l'Ajuntament acompanyat de la seva família, membres del partit i la diputada de Junts per Catalunya, Míriam Nogueres. Al voltant de les 11 del matí votava també Núria Romero, d'En Comú Podem. La candidata que votava a l'Ajuntament es presenta per primer cop com a cap de llista, tot i que actualment ja és regidora a l'Ajuntament.